presentaré el treball del gecko. El gecko és un tipus de llangardaix petit i té més de 15.000 subespècies diferents. Els geckos poden viure fins als 20 anys. Pas al cos. Tenen un cap gran i aplanat, un cos petit i una cua curta. Amb la llengua es neteja el cap i els ulls. La seva pell és prima i amb escates. I a les potes tenen unes urpes diminutes. Protecció del cos. Es protegen de manera passiva. Es camuflen i es queden quiets. Si es senten atacats, desprenen la cua per escapar. La cua li creix una altra vegada i ho pot fer més d'una vegada. Respiració. Tenen pulmons per respirar i l'aire entra per les fosses nasals que té allà davant del cap. Tipus de sang. Els geckos són de sang freda i la seva temperatura està regulada per al medi ambient. Alimentació. S'alimenta d'insectes com grills, paneroles o mosquits i fruita fresca i mel. Reproducció. Les femelles expulsen una forta olor quan volen aparear-se. Són ovípars. Les femelles posen els ous que triguen 2 mesos en obrir-se. Desplaçament. Es pot moure cap amunt, cap avall i cap enrere. És molt ràpid i bon escalador. I té uns pèls molt prims a les potes per enganxar-se bé. Medi on viuen. Es troben a les regions càlides de tot el món i viuen millor a les temperatures on no són molt altes. Curiositats. És l'única espècie de llangardaix que té cordes vocals. Té 100 dents que pot canviar cada 3 o 4 mesos. I aquí la meva presentació. Espero que us hagi agradat.